El moment de córrer per mi és el moment d'estar tranquil a mi mateix. Penso en tota la preparació que porto a darrere. Penso en els meus límits. La gent es va agrupant, hi ha mirades, hi ha somriures, ja es nota la tensió. Sobretot amb el que penso abans de començar, de disfrutar i passar-m'ho bé en el moment que estic corrents. Quan començo la cursa, el que intento és buscar el meu ritme. Intento anar avançant a poc a poc. A les pujades més fortes és on apreto una mica més perquè sé que és el punt que la majoria de gent perd una miqueta de ritme o perd una mica de força. Per molt cansat que estiguis, per molt mal que et facin les cames o per molt ofegat que vagis, sempre intentes donar una mica més de tot el que portes a darrere. Després de la meta és un moment únic, on veus recompensat tot l'esforç que hi ha hagut a darrere. És una cursa molt pròxima, que tardes 2 minuts en desaparèixer d'un ambient 100% de ciutat a un ambient 100% de muntanya.